I ara ja entrem en la sala, podríem dir, de l'hospital pròpiament, on eren els malalts. Sí, Que després, quan això va ser penal, sí. aquí hi havia tallers, també. Vale. I això? Tallers o inclús, a vegades, en alguna època, els menjadors. Perquè, de tota manera, tinc referències que el menjar es distribuïa a fora i que utilitzaven els porxos de davant dels dormitoris. Però potser en alguna ocasió també vam habilitar això per menjadors dels penats. Sí. Bueno, aquí veiem, com molt interessant, com era la construcció d'aquest edifici. Es veu que en el centre hi ha unes bases de columnes que en la voladura unes van patir més que altres i llavors veiem que aquestes van quedar pràcticament destruïdes i que a mesura que ens anem cap al sud, pel que sigui, encara més, unes més i altres, però al final va quedar una part aixecada, que no va caure. Allà es veu com era el sostre d'aquestes naus, en aquella del fons, però era una volta molt simple, perquè, repetint com hem dit abans, que a sobre d'això hi havia un segon pis, i que llavors aquestes columnes quedaven lligades per la volta de tres línies de maons, que és la que tenen la resta d'edificis. Però veiem també com entre aquestes columnes i les de les parets també hi havia un peu suficientment ample per aguantar una bona força. I aquí veiem com arranquen amb les voltes cap aquí i com arrencaven cap a l'altra banda. Vull dir que amb aquesta neteja que es va fer de tot aquest espai entenem perfectament quina era la construcció d'aquest edifici. Una pregunta, perdona. És una pregunta que pot ser que sigui personal. Un edifici d'aquest tipus, destruït, pot ser viable alguna vegada de reconstruir? Bueno, es podria reconstruir, esclar. Però hauria pot costar moltíssim. Molt. Perquè les parets són enormes, les parets són de més de metres. Sí. No, bueno, es podrien fer trampes també, però tindríem, com ho feien abans, d'aquí sortia un arc amb aquell gruix que té aquell que veiem allà al fons. Les voltes de maó, no? Sí, la volta de maó, en un sentit, i aquí seria una volta i una altra volta, que ja veiem que aquí a sobre la volta seria de creueria, d'aquestes que creuen, dos i dos i dos. Sí. Però bueno, no sé si té cal important, ja tenim, és això, i es pot aprofitar per coses a l'aire lliure i coses així, però... I pot ser això, tal com està, visitable. Visitable, bueno, això és el que intentarem algun dia, que es posi a visitar i es pugui explicar totes aquestes coses. Però resulta que també la façana de l'edifici que tenim davant, que es veuen aquelles finestres allí, està també en molt males condicions. I la primera cosa que caldria fer és condicionar aquella paret, sobretot per raons de seguretat i també d'estètica, perquè cada finestra d'aquelles està tancada d'una manera, o no està tancada, o està oberta, o de més. Bueno, que jo m'estic imaginant una cosa, Carlos, tal com està la tecnologia d'avui, això es pot virtualitzar. Sí. I això vol dir que amb una sollera especial o que sigui... Es podria perfectament veure com era i quina alçada tenia. Que s'ha fet en altres castells. Sí. Està bé. I aquí es podria fer, bueno, és més, no es podria fer, és que ja inclús el Consorci ha tingut relacions amb empreses que fan aquest treball. I el problema és que es topa sempre amb el pressupost. Sí, això és molt fàcil de dir, sempre. però és car fer-ho, és car, és costós.
I llavors has de tenir un moviment econòmic suficient per abordar tot, o que alguna institució que pugui comptar amb més diners, tinguin les ganes de fer-ho. Sí, sí. Perquè això és el que va quedar d'aquesta part, que era la més allunyada de la voladura. Però ara si passem a la part de l'est, que era la més propera a la voladura, veiem que al final no hi ha res. Allà sí que va desaparegut molt totalment. No? Sí, allà és on va esclatar fortíssim. Bueno, esclar, és que la voladura va ser allà i va ser de baix cap amunt. I el problema d'aquest edifici, de per què es va destruir tant, almenys aquesta part d'aquí, és perquè no tenia el segon pis construït. Segurament si el segon pis hagués estat construït i amb l'acabament que tenen els altres edificis, hagués aguantat molt més. Prova d'això és que aquell edifici d'allà, el que es veu alt, que la part extrema arriba fins on arribava l'extrem d'aquest edifici, va aguantar. Sí, és veritat. Va aguantar. És veritat, sí. Però aquest era molt endeble, perquè com no s'havia acabat, tenia un acabament, i tots aquests edificis, la força l'agafen de l'última volta, de la més alta, que lliga molt bé tots els murs que els separen, i tota la quantitat de terra que té a sobre. Que aquí no hi havia res a sobre. Ja es veu en aquestes fotografies, es veu com un terrat pla, i res més. I ara sí, el que passa és que en aquell moment veure tot aquell espai ja és més difícil, perquè amb motiu de l'obra que s'està fent en el baluard de Sant Narcís, part de les terres que s'estan removent allà, l'estan portant aquí. Per tornar-les una altra vegada allà. Bueno, té una mica sentit. Quan estigui sanejat tot això. Sí. Vale, sí. Això era el que ja veiem, aquí era el pati, i aquí de baix, en el soterrani, hi ha una cisterna. Una cisterna inclús té aigua ara. I per això aquell forat que hi havia un pou, que ha desaparegut, s'ha posat aquella petita barana per evitar que la gent pugui caure allà. Encara que no està obert al públic, això. Com ho fem? Anem cap allà? Sí, anem cap aquí. No, anem ja cap aquí i anem a buscar el cotxe. Recorda que no fa gaire vàrem estar explicant això. Sí, en aquest polvorí, però en aquell moment aquesta esplanada era tan ampla com l'altra banda d'allà. Sí, és veritat. Ara, l'hospital arribava pràcticament fins comença aquest amuntonament de terra. O sigui, aquí hi havia construcció també? Sí, continuava, i els fossats, els fonaments, venen aproximadament a continuació, veus la cantonada d'aquest edifici cap aquí, on estic jo. Una mica de mur? Sí, una mica de mur. Vale. Hi havia un altre espai tan ample, o quasi tan ample, com el que hem vist des de dins. Déu-n'hi-do que va volar. Bueno, aquí es veien també quan es va començar a desenterrar tot això, algunes coses es van acabar de tirar a terra perquè no tenien significat. No tenia sentit, sí. I veig allà que hi ha una mena de... alguna cosa amb una volta... Sí, allà hi havia un forn. Un forn. Un forn hi havia. Un forn de pa o de... Penso que era per fer pa. Potser també servia per cuinar, no ho sé. Ja. És una cosa que vam parlar l'altre dia, que valia la pena refer-ho o deixar-ho. Bé, sí, millor conservar, no? Sí, bueno, conservar o s'arregla o caurà. Sí, al final caurà. Perquè ja està caient. Sí, està caient, sí, clar. Aquella volta que tens es veia més completa abans. Clar, la volta és molt àmplia i pot caure. El que és impressionant és veure aquesta columna. Parets que tiren cap aquí, aquella tan important que tira cap allà. Sí.
i que van decidir... És que impressionant, eh? O sigui, així, no? No, això tindria de tirar cap allà. Vale. I en aquella d'allà, que ha tirat cap allà, tindria de tirar cap aquí. Ah, sí? Hòstia, és com si aquí haguessi esclatat cap allà. Esclatat en els dos sentits. Vale. Vale, És que això que deia... Sí, és que clar, aquí faltava la part que ho lligava bé entre aquestes coses. Sí, I en el moment de la voladura, aquí mateix, pues això, cada cosa va anar pel seu lloc. Sí. Aquí ja es veu que és que això tenia de venir aquí. Aquí el desplaçament va ser impressionant, eh? Sí. I això que deia... I això és el forn. El forn que... Que la coberta del forn havia d'arribar fins aquí. Fins aquí. O sigui que part de la volta, i a pesar de que ja s'ha posat aquí un ferro per aguantar-lo, això d'aquí... Això venia cap aquí, a lligar amb aquesta paret d'aquí. Una volta, sí. I ja veus que aquests maons estan moguts. Sí, una mica. Però aquí anava tancat, perquè l'entrada de la llenya i per moure les coses que es ficaven allà és per l'altra banda. Vale. Ara ho veurem. Jo crec que no és una obra tan impressionant i es podria conservar. Sí, però bueno, se tindria d'acabar de refer una mica aquesta paret. Ja s'ha posat aquest ferro perquè no acabi de caure. Sí. I arribem a la zona més al sud de l'edifici. I aquí era l'entrada que comunicava amb aquella part d'allà, aquest forn. Que això sí que és una cosa molt afegida i molt posterior, perquè inclús aquest tipus de maons, que deuen ser especials per fer forn, no tenen res a veure amb la resta de maons. Aquí tenen les portes. Això és impressionant, això no es pot moure. D'una banda es ficava, supongo, la llenya i de més, i l'altra banda, si havia de panificar, per aquí es portava. Mira, és la fàbrica, qui ho havia fet? Sí, no. I aquesta porta, la tenim clausurada d'alguna manera, perquè no és de fiar aquest sostre, però que aquí ja es veu construït com era realment aquella continuació del que hem vist al principi. Clar, aquí es veu perfectament la volta. Com era, però ja veus les grietes que té el sostre i inclús allà es veuen diferències de coses més caigudes, inclús. Per això està tot limitat amb aquesta valla, perquè si algun dia entra gent per aquí, que no passi. No, vale. I d'aquí ja sortim d'aquest edifici i ja anem al carrer que hi havia entre la clínica o l'hospital i un dels edificis que tancaven la plaça d'Armes per al sud, que quan això va passar a ser penal, tot aquest edifici, encara que no era presó, va passar a dependre del Ministeri de Gràcia i Justícia i aquí vivien les famílies dels funcionaris que feien la vigilància interior del penal. Perquè la vigilància exterior del penal, les garites que li corresponia al regiment d'infanteria que estava de guarnició en el castell. Una cosa també, una curiositat. Si tot el que teníem aquí i va esclatar quan va marxar, la meva pregunta és si aquí falta la continuació del mur principal de l'interior, falta. I aquí falta força material i va esclatar. On era el material que va esclatar? Aquí o allà? Part va venir aquí i es va treure quan es va sanejar això, en els anys 11-12 d'aquest segle, i part està ocupant espai del fossat. Però el que va esclatar, les bombes, la munició i tal, què era? En aquesta zona o era aquí? No, les bombes eren a les quadres. A sota d'allò. Allà al mur. El terraplè que, si portes el plànol, no, aquest no em serveix. El de 1929, no? Sí, a mitges. Tot això d'aquí, a sota, hi estaven les quadres
plenes de municions i de més. Que ha desaparegut, tot això ha desaparegut. I tots aquests materials que van sortir pels aires, igual que aquests que va tirar l'explosió, van quedar o ensorrant això d'aquí, o ensorrant part del fossat. Que ara mateix, si passes per allà, no veuràs la línia que corresponia a continuació de tot això, que ha desaparegut, però hi ha no hi ha un tall. Es veu que continua tota la runa fins a arribar quasi al camí. Que algun dia és possible que es pugui refer o marcar, no ho sé. Mira, allà estan fent obres d'aquestes. Allí s'està estudiant el problema d'aquella part del baluard que veieu tan destrossat, i és que la pedra més grossa que es veu, parlo de pedres però són masses de pedres, s'ha pensat que s'ha de tirar a terra perquè sembla que està perdent el seu equilibri. I per això tens allà aquells obrers mirant amb una mira i amb mesures i demés. És una obra que ja està en marxa, ja està dotada econòmicament. Molt bé, Carles, molt bé.